Se comencen les festes 1994. Ja t'hi cagaràs a tu. Filma, Paco. Filma el projecte pròxim. Filma el projecte, Paco. El projecte de la barraca, que estan fent... Super, escala d'aproximació. Però té cinta? Molt mirable, però... Filma bé. Això què? Ara expliquem. La barraca nostra, la barraca nostra. De l'any que ve? Sí. De l'any que ve i anys successius. Vale la firma. Feta per arquitecto, eh? Dibuixat per arquitecto. L'escala m'han dit que era aproximat perquè falta perfeccionar-ho, però en fi. A veure aquest braç de qui era, a veure aquest de qui era. Ahí el tenim. A ojo de buen comer l'escala. Santiago Calatrava. Escolta, tu, el tio ella té cap com un meló. Teniu el d'això ja? De cara... Si rigueu-se de les villes romanes, això està més clar. Mira, primer premi. Pero la cantalidad, ¿cómo que? Esta mañana La creciente del gorro. Mirad, no vale. Negre també. ¿No conoces a mí? ¿Oh?
No patisques, espera. Y parece, mira que... Paco, Paco. Paquet. Paquet. No fa mal, però és dura. Adrià, Adrià, mira, mira, mira. Pom. Mira, mira el Jaume, mira el Jaume. Ara. Paco, agarres perfil. Agarra aquí en plano. Agarra algun perfil. Adrià. Mira. El plano general. Vols algun perfil en concret? No sé si però l'has trobat a veure? No l'has trobat a veure? Ah, pues no he anat a buscar-te per veure després si tu veure. Igual, si lo ves ya. Sí, també que vindran estos vísperes, sí. 30 años. A la festa i tot. Dice que era que le tocaría. Le vaig cridar un dia, diu... Va quedar un altre dia perquè ell està liat. I vaig dir un dia que tinc que estar allí proper, després de l'ambulatori, i jo el passarà amb l'espada. A veure el Patxot, I Ismael. la secretària d'això diu, estava ocupat en el reunió, havia acabat. Arromanya't. Després, quan tornaré a passar, i si està bé, si no està bé. Un Patxot bonic, de veritat. De la posteritat. Es más malo que tu padre. Està gravant. Què dius? Està gravant, presta-lo. Ara t'has través al més salao de la quadrilla. I al més jove. I